quan parlem d'Elois, de seguida ens ve tot un seguit d'elements que associem com a característics de la festa. El més evident de tots ells probablement seria el cas de l'aigua, ja que si bé és una introducció relativament recent, avui en dia seria molt difícil imaginar uns Elois sense la presència de l'aigua. Un cas contrari probablement seria el cas dels gremis, ja que encara que els gremis van ser els impulsors i els promotors d'aquesta festa, avui en dia aquests gremis han desaparegut i la majoria dels seus oficis també a la pràctica han desaparegut. Finalment, un tercer cas seria el cas dels animals de càrrega o animals d'abast, que han aconseguit mantenir la seva presència a la festa dels Elois fins avui en dia, alguns anys amb certes dificultats, però el que ha canviat enormement és el seu paper en el si de la societat. Parlem d'animals de càrrega per referir-nos a aquells animals que han sigut domesticats amb la finalitat de transportar persones o mercaderies. Un punt important que es pot fer quan es parla d'animals d'abast és que ens acostumem a imaginar una tipologia d'animals molt clara. En aquest cas, a casa nostra serien els bòvids, és a dir, els bous, i èquids, o animals de peu rodó, que serien cavalls, rucs i mules, que són els que trobem bàsicament els Elois. Però existeixen una gran tipologia d'animals molt més gran de la que ens acostumem a imaginar. Com per exemple, en climes àrids, l'utilització de camells, en climes polars, l'utilització de gossos, o per exemple, a Amèrica precolombina, que no hi havia el cavall fins a l'arribada de l'home europeu. Com en tants altres aspectes de la vida, el fet de grans increments, sobretot a nivell tecnològic, ha comportat que la funció productiva d'aquests animals hagi quedat obsoleta, superada sobretot per màquines i noves eines. L'únic ús que realment se'ls pot donar a gran escala actualment és en finalitats turístiques, folklòriques o patrimonials. També els Elois encara trobem dins d'aquest àmbit simbòlic un exemple d'aquesta importància que havien tingut en una pràctica ritual que no és altra que la benedicció d'animals. La benedicció d'animals, encara que per molta gent hagi perdut aquest valor simbòlic, encara serveix per demostrar fins a quin punt havien tingut importància per tota la gent de Berga, és a dir, no només del camp, sinó també del món urbà. Les noves demandes de la societat pel que fa al tracte amb els animals doncs, demanen noves respostes. Per exemple, des de l'Ajuntament ja es demana un tracte millor del que havia hagut fa uns anys amb els animals, anar respectuós, etcètera, etcètera. M'imagino que el camí que es porta finalment és cap a aquest, tot i que sempre és evident que els animals, en aquest cas, això que comentava, els animals d'abast, han de tenir un paper i continuaran tenint un paper central a la festa dels Elois, ara i espero que durant molts anys.